Vols que el teu text soni com tu, sense sonar robot? Fem una traducció de to amb aprovació ràpida. El procés és simple. Agafem un text base i el reescrivim perquè soni com tu, no literal. Després mirem els canvis i donem l'ok o fem retocs. Comencem amb la següent frase. Benvolguts. Promoció vàlida fins diumenge. Consulteu condicions. És correcte, però molt neutre. Fem una traducció de to amb un briefing curt. Li diem que sigui proper, directe i humà, que eviti tecnicismes i que posi una crida a l'acció clara. La nova versió. Ei, l'oferta és fins diumenge. Si tens dubtes, escriu-me i t'ajudo a triar. T'apuntes? Quins canvis ha fet? Ha canviat benvolguts per ei, per guanyar proximitat. Ha canviat consulteu condicions per escriu-me i t'ajudo, per aportar un toc humà i de proximitat. I ha afegit t'apuntes com a crida a l'acció. Ho revisem i si ens agrada, donem l'ok. Si no, fem més retocs, com per exemple que sigui més formal, que faci text més curt o que dongui més detall. Vols millorar algun prompt? Deixa'l als comentaris i el mirem. Guarda aquest vídeo i comparteix-lo amb algú que li pugui ser útil.